espectadors més divertits. No, home, més simpàtic. No, més gracioso. No, més divertits, homes. Bueno, vale. Amb tots vosaltres, Marina, Iñaki i Amàlia Garrigó. Benvinguts i benvingudes a la gala d'obertura MICE 2017. Good evening everybody and welcome to the MICE opening ceremony. Ja ha arribat el dia que tots teníem marcat amb roig al calendari. Inaugurem en aquest impressionant Palau de les Arts la 5a Mostra Internacional de Cinema Educatiu आजा आजा जिंद शामी आने के तले आजा जरिया रे नीले आसमाने के तले in this beautiful city of Valencia. Greetings from India to the people of Valencia. Moltes gràcies per acollir-nos a València, a una gran ciutat com és aquesta, i a la MICE. Estic immensament feliç de rebre aquest reconeixement ací a la meva terra, a la meva ciutat, València. Vull donar les gràcies a la MICE i a tot el seu equip, i especialment a Josep Albiol, que es desviu per tirar endavant aquest festival tan necessari.
l'Ajuntament de València és una gran alegria poder recolzar la MICE, perquè la MICE és educació, és cultura i és ciutat. MICE ens agrada perquè és un projecte que hem vist néixer a les nostres aules. MICE és fruit de la passió pel seu treball dels nostres i les nostres mestres. Sou la mostra de la participació i de la innovació. Vivim immersos en una societat de la informació i la comunicació, per la qual cosa l'escola no pot ser alienada a l'alfabetització mediàtica. Apostem, aleshores, perquè aquesta mostra internacional de cine educatiu, la MICE, servisca com a detonant perquè les sales de cinema s'omplin de xiquets i xiquetes que utilitzen el llenguatge audiovisual en els seus treballs. MICE és imatge, ho hem pogut comprovar tots avui, és creativitat audiovisual, MICE és multiculturalitat, és multilingüisme, és inclusió, és solidaritat. MICE és obertura de les aules al món de la imatge i la cultura audiovisual. És posada en valor del valencià com a llengua de comunicació audiovisual. La MICE és valenciana, és un festival internacional molt important, molt reconegut, fet des de les nostres arrels, des de la nostra identitat, una identitat plural, però la nostra identitat per estar presents al món sencer amb els valors que representa MICE. Especial a todos esos niños que se ilusionan viendo y haciendo películas. Las películas que son los cuentos de la abuela, Tale of Tales, los cuentos del fuego que hoy son en la pantalla y también en el móvil y en la tele, pero son cuentos, y los cuentos son la enseñanza más profunda y antigua que hay. Té una prèvia de 2 infarts, 5 atacs al cor, 12 crisis d'ansietat i 1000 vegades dir a mi qui em manaria a fer això i quina necessitat tinc jo d'este embolic. I després, sempre, com per art de màgia, ix bé, ix molt bé, ix meravellosament bé. I és que Josep Arbiol porta el cinema en les venes. La seva família tenia a Estivella una sala de cine, era el cine del poble, el cine del seu tio abuelo. De menut, les hores passades entre els sorollosos i incòmodes bancs de fusta de la sala van ser innumerables. La reina d'Àfrica ha quedat per sempre entre les seues memòries de la infantesa. El cinemascope i la immensa pantalla tacada d'humitat servien de marc a una projecció màgica, plena de ratlles. I la tia Maria, que venia a les entrades mentre feia calç al darrere de la finestreta, i el tio José, com l'Alfredo de la peli, canviant els rotllos. I hi havia fins i tot descans a mig de pel·lícula. Ara aquest cinema ha desaparegut, s'ha convertit en uns apartaments moderns. Pot ser que Marlon Brando, Ava Gardner i la foscor d'aquell cinema paradiso de Josep fora l'inici de la MICE. Josep Arbiol, si no existires caldria inventar-te i si no, clonar-te. Una abraçada ben gran i vine cap ací. Amics, amigues, benvinguts i moltes gràcies per estar així amb mi. Josep, podem presentar nosaltres? ¿El festival? Sí, por favor. Vinga, a veure, què vos dice? Bona vesprada. Good evening. Namaste. Kalispera. ¿Cómo va? Bonsoir. Buonasera. Buenas tardes. Boas tardes. Arratsalde. Chonapot. Selamat siang. Jak semblar. Benvingudes i benvinguts a la MICE.
Welcome to the mice. Sobretot, per a fer aquesta gala ha costat molt, Molta gent volia vindre, s'ha quedat molta gent fora, demanar disculpes per això. Però per altra banda, jo recorde, vaig estar en el Festival de Sant Sebastià, no en la gala, jo soc un mestre i ho vaig anar a les sessions pagant, i en Sant Sebastià jo vaig notar una cosa, la ciutat estava implicada en el festival, Sant Sebastià vivia el festival. Espero que des de Morella a Bigastro la missa se pugui viure i siga el nostre festival. Moltes gràcies i encantat d'estar així. Doncs vos presente a Alicia Llorca i a Wilfrid Pelló, que fan teatre infantil i adult. Són la Cullereta Teatre. Bravo! Saludeu.